El Senyor va comunicar la seva paraula a Jonàs. Jonàs, vés a la gran ciutat de Nínive i proclama-hi que ja no suporto més la seva perversitat. Això no m'agrada. Fugiré cap a Tarsis, lluny del Senyor. Què fas, tu, dormint? Aixeca't i clama el teu Déu. Potser es recordarà de nosaltres i no morirem. Tireu-me al mar i el mar es calmarà. Reconec que aquesta gran tempesta s'ha aixecat contra vosaltres per culpa. Jonàs, vés a Nínive, la gran ciutat, i proclama-hi el missatge que t'indicaré. D'aquí a 40 dies, Nínive serà destruïda. Ciutadans de Nínive, d'aquí a 40 dies no quedarà pedra sobre pedra. Res no en quedarà de la vostra ciutat d'aquí a 40 dies. El temps és arribat i d'aquí a 40 dies tot serà destruït. Ciutadans de Nínive, jo, el vostre rei, us ordeno que us cobriu amb roba de sac i invoqueu Déu amb totes les forces. Que tothom abandoni el mal camí i les accions violentes. Qui sap si Déu es repensarà, es calmarà el seu enuig i no morirem. El Senyor ha vist que heu renunciat al mal camí i per això es desdiu de destruir la ciutat. Perquè el Senyor és compassiu i benigne, lent pel càstig i ric en l'amor.